el circ viatja a les sabates del pallasso. Per què us penseu que són tan grosses? Fiqueu-vos dins les sabates d'un pallasso i ja ho veureu, ja ho veureu. Un circ que només té una artista. Un artista que ens farà un número extraordinari d'habilitat, equilibri i força. Amb tots vosaltres, amb tots vostès, la Manolita! Un aplaudiment per la Manolita! La Manolita, la reina de l'equilibri! I en un circ molt gran em van explicar la història d'un fatí. Estava gritant: auxili, sisplau! Auxili, per favor, sisplau, veniu! Auxili! La pobra amazona gritava. Va ser el primer que va arribar a la rulot de l'Amazona. Va agafar l'espalmeta que il·luminava la seva rulot i va llançar una flamarada. La serp es va quedar mirant el foc, es va quedar mirant el faquer. I el faquer, amb un sol gest, la va fer fora de la rulot de l'Amazona. I vet aquí un malabarista, vet aquí un trapecista, aquesta història ja està vista. Al capvespre, les bruixes del circ volen amb monocicles. A vosaltres què us fa riure al circ? El pallasso? El pallasso de la Blanca. Es referia sempre que era el pallasso seriós. Es pensava que feia riure els pallassos amablement. I també com si no hi fos. És clar, això el posava una mica trist. Casa del circ, a la lluna, sempre hi ha un fil. A cada gest que feia, li brillava més i més el seu vestit. Semblava talment fet d'estrelles. Aquell dia, la funció va ser un èxit. Però mira! I aquest és només un, S'ha d'estudiar molt, per aprendre tot aquest llibre. Català, francès, italià, xinès, àrab, matemàtica... Artistes de circ, perquè el seu somni era anar al circ.
Em vaig posar el nas de pallasso que sempre portava a la meva butxaca. Des d'aquell dia vaig decidir que seria